Imagina't que et lleves un matí, obres la finestra i et trobes enmig d'una vall verda, que respires fons i la puresa de l'aire t'omple d'energia, cos i ment, que escoltes atentament i l'únic que sents és el batec d'una ànima relaxada, lliure, que segueix el ritme de la tranquil·litat. Ara, imagina't que tot això no és un somni, sinó una realitat. Benvinguts a l'hotel-restaurant Calitxó de Molló. A les habitacions de l'hotel-restaurant Calitxó no et sentiràs com a casa, és cert. Veure el Canigó nevat des del balcó d'una de les nostres 12 habitacions superiors, explicar contes als teus fills asseguts en un terra de fusta en una de les 2 habitacions familiars, o llegir unes pàgines del teu llibre preferit en un còmode llit d'alguna de les 12 habitacions dobles amb totes les comoditats, no és una cosa que puguis fer cada dia a casa teva. A casa nostra sí. Per copsar la bellesa de les coses grans, ens hem de fixar en els petits detalls. Això és el que fem al restaurant del nostre hotel. Una cuina d'autor cuidada, que agafa el millor de la nostra terra i dels productes de temporada per donar-los forma i personalitat. Mimant fins l'últim detall, una cuina personal, acompanyada d'un servei impecable, per aconseguir que cada plat es converteixi en una autèntica experiència per a tots els sentits. Si simplement vens a descansar, no pateixis. Els nostres jardins es poden convertir en el decorat perfecte d'una aventura inolvidable com una bona migdiada o una excel·lent passejada. O simplement fer punching en algun dels sofàs de les nostres sales i d'estar sentint espetegar la llenya de la llar de foc.